Bé, molt bon dia a tothom. Primer que res, permeteu-me que, a part de donar-vos a tots la benvinguda, doncs agraeixi la presència aquí, primer de l'Albert Agustí, president de l'Esport Cultura Barcelona, també de Susana Monge, vicepresidenta econòmica del Barça, i d'Anna Andueza, soci de Deloitte. Bé, el tema d'avui, com no pot ser d'una altra manera, és un tema francament important, vital. El Barça és una marca global en aquests moments i és una marca que, per tant, té un impacte econòmic molt important al seu entorn. Això és del que parlarem avui, tot i que jo, permeteu que faci la confidència, com a culer dels bons, és a dir, que pateixo molt, doncs suposo que algun dia haurem de fer l'impacte anímic i sentimental del Barça en els seus seguidors, que probablement serà bastant més complicat que fer-ho des d'un punt de vista econòmic. Però bé, jo això em proposo per ser un col·laborador quan es faci aquest tipus d'estudi. Ara ens centrarem estrictament en el tema econòmic. I per tant jo només donar-vos la benvinguda. Penso que és molt important que aquest tipus d'estudis es facin públics i sobretot, i aquesta és una part que els economistes hi tenim molta cosa a dir, els debats es facin amb el màxim de racionalitat possible, que es facin amb el màxim d'informació possible i sobretot que es faci documentadament. Tot això és el que farem avui. Jo res més, passo la paraula a l'Albert Agustí. Gràcies, Degà. Sí? Sí, hola, sentiu, no? Bon dia a tothom, gràcies, Degà, per les teves paraules i amb el teu permís reiterar la benvinguda avui a l'acte d'avui, un acte coorganitzat amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya i l'associació que presideixo, Barcelona Esport Cultura. Com no podia ser d'una altra manera, estant en la casa que hi som avui parlarem d'economia, però també d'economia i d'esport. Des d'Esport Cultura sempre hem defensat i posat en valor aquells aportacions, aquells valors que té l'esport com a eina d'educació, d'integració, de salut i moltes altres. Però també hem destacat i procurem destacar sempre el factor econòmic que té l'esport en la nostra economia, en les ciutats i el nostre país. Avui les xifres oficials que es publiquen diuen que l'esport, en general, al país aporta un 2,4% de l'economia espanyola, que està al voltant dels 24.000 milions d'euros. És per nosaltres avui un gran honor poder presentar l'estudi que ens ha preparat Deloitte, juntament amb el Barça, sobre l'impacte econòmic del Futbol Club Barcelona a la ciutat de Barcelona. És un estudi que mostra la capacitat que té el club de generar, de ser tractora de l'economia, el turisme, l'empleo i la fiscalitat de la capital catalana. I ho faran dues persones, la Susana Monge, que ja coneixeu sobradament, és nascuda a Oviedo, llicenciada en ADE per la Universitat de Barcelona, soci directora general de Centium Grupo. És un holding de companyies que operen en el sector de les matèries primes per la construcció, edificació d'obra civil i energies renovables, i també és consellera de Signa Infraestructura. És actualment vicepresidenta econòmica del Futbol Club Barcelona i va ser la primera dona en ocupar el càrrec de tresorera a la història del club. També, i com a autora o coautora de l'estudi, tenim avui amb nosaltres Anna Andueza, que ens ve de Bilbao. Benvenida. És sòcia consultora de sector públic des de l'any 2009 de Deloitte i ha participat i coordinat en diferents projectes d'assessorament a institucions públiques en l'àmbit de la gestió pública i pressupostària. L'acte serà molt senzill, ells faran la presentació, sembla que començarà l'Anna, i després la vicepresidenta econòmica, Susana Monge, ens farà una aportació. Després està previst un torn de preguntes per aquells que ho desitgin i clourà l'acte el senyor Casas com a degà d'aquesta casa. Sense més preàmbul, Ana, cuando quieras. Buen día. Buenos días. Buen día. ¿Se oye? Sí. Bueno, primero es un placer estar hoy aquí con todos ustedes y agradezco al Fútbol Club Barcelona y a esta casa que nos acoge hoy el Colegio de Economistas la posibilidad de presentar estos resultados. La verdad es que es muy difícil encontrar una institución
que sea capaz de traccionar economía como lo está haciendo el Fútbol Club Barcelona, ¿no? Y además que tenga el interés y la dedicación de proponer, hacer un estudio muy riguroso, muy serio y muy detallado de lo que esto supone para la ciudad de Barcelona. Hemos tenido el placer desde Deloitte de hacerlo un año más. El año pasado lo hicimos para el ejercicio 2013-2014. Este año hemos hecho el mismo estudio para el 2014-2015 y la verdad es que los resultados siguen siendo impactantes. Impactantes no solamente porque se reconoce la capacidad que tiene el Barça de ser un activo económico sostenible en la ciudad, sino porque además sigue incrementando su impacto en el PIB, en el empleo y también en los retornos fiscales de la misma, ¿no? Mi intención hoy es dedicar 10 minutos a hacer una presentación muy rápida de lo que son los principales indicadores. Creo que todos ustedes van a tener un brochure o un informe ejecutivo en el que están todos los detalles. Cualquier pregunta, me imagino que a lo largo de la ponencia de hoy podría contestarla, ¿no? El estudio de impacto, en realidad, tiene parte de un análisis muy exhaustivo de lo que el Barça y todos los agentes que componen la organización y aquellos que trabajan porque la actividad del Barça se desarrolle en Barcelona, todo ese gasto, cómo se traslada a través de del efecto multiplicador, del efecto de las tablas input-output de la economía en los agregados macroeconómicos, en lo que entendemos como Producto Interior Bruto, empleo y retornos fiscales. El estudio ha partido, por tanto, de un análisis muy detallado del gasto que realiza tanto el Fútbol Club Barcelona como su fundación en la ciudad de Barcelona y solo en la ciudad de Barcelona, llegando a determinar o sacando del análisis todo aquel gasto que no queda en la ciudad. Y también hemos hecho un análisis de lo que tanto los aficionados como otros agentes, periodistas, equipos visitantes, jugadores, visitantes también al museo, al Camp Nou Experience, peñistas, es decir, todos aquellos agentes que conforman la actividad o que trabajan por y para que la actividad deportiva del Barça siga funcionando año a año. Este efecto multiplicador, como digo, lo utilizamos a través de las tablas input-output de la economía catalana y nos permite trasladarlo a PIB, a empleo y también a retornos fiscales. En los retornos fiscales tenemos en cuenta dos aspectos. Uno, el pago directo que el Barça realiza a las haciendas en IRPF, impuestos de sociedades e IVA, también en los impuestos locales, y por otra parte todo el efecto de retornos fiscales que todos estos agentes que trabajan por y para el Barça generan también en la ciudad, también en IRPF, impuestos de sociedades e IVA, efecto que nosotros calculamos a través también de los multiplicadores de la economía. Si vamos a los principales resultados, este año, en el año 2014-2015, en este ejercicio, el impacto del Fútbol Club Barcelona en la ciudad fue de 906 millones de euros de PIB. Esto teniendo en cuenta que solamente está generado por el 63% del gasto del Fútbol Club Barcelona. Esto, trasladado en empleo, son 16.620 empleos anuales que se mantienen en la ciudad gracias a la actividad del Barça. En términos de retornos fiscales, serían 242 millones de euros, incluyendo, como digo, toda la actividad derivada del Fútbol Club Barcelona. En ratios equivalentes, ¿qué supondría estos 906 millones de euros de PIB? Pues el 1,5% del PIB de la ciudad. ¿Qué supondrían los 16.620 empleos que se mantienen año a año gracias a la actividad del Barça? Pues si hiciéramos el símil de qué ocurriría si el Barça no existiera en la ciudad de Barcelona, probablemente el paro aumentaría un 18%. Y por último, en cuanto a retornos fiscales, hay que tener en cuenta que los 242 millones de euros de impacto fiscal, el 81% es impacto directo que ingresa el Barça en las arcas públicas. Por lo tanto, el esfuerzo tributario del Barça es muy relevante. Pero no solamente nos quedamos en los agregados macroeconómicos. Hay otro aspecto que queremos evidenciar, que es la capacidad que tiene el Barça como motor turístico. Es un agente turístico muy relevante para la ciudad porque no solamente atrae turistas y visitantes, además turistas y visitantes que pernoctan, y además son turistas y visitantes que pernoctan y gastan en muchos de los sectores que son clave para la ciudad. El 6% de los turistas de Barcelona
tienen al Fútbol Club Barcelona como motivo principal de la visita. No solamente para visitar y para disfrutar de los partidos que ocurren en la ciudad, sino además muchas visitas que vienen al Camp Nou Experience y que quieren conocer el Barça como principal activo de la ciudad. Si tenemos en cuenta las pernoctaciones, prácticamente el 59%, haciendo un símil, ¿no? El 59% de las pernoctaciones que tiene el sector de reuniones y congresos, el sector MICE en Barcelona, tiene el mismo peso que las pernoctaciones que realiza el Barça. Con lo cual, 1,57 millones de visitantes acuden al museo, al Camp Nou Experience, y parte de estos visitantes, como decía, son visitantes que vienen por y para el Barça, es decir, que no vendrían si no estuviera el Barça. Y además, en efecto, en cuanto a pernoctaciones, 1,47 millones de pernoctaciones se producen por la actividad del Barcelona. Como he dicho al principio, hicimos el mismo estudio hace un año, y en aquel momento el impacto es el que aparece en este gráfico. El impacto del Barcelona en el anterior ejercicio fueron 759 millones de PIB y 15.265 empleos que se mantenían anualmente. Este año, como digo, se ha incrementado en un 19%, 19,3% el impacto en el PIB y un 9% en el impacto en el empleo, producido fundamentalmente por el incremento en el gasto del Fútbol Club Barcelona en la ciudad, el incremento en el número de visitantes que vienen a los partidos y que además quieren visitar el Camp Nou Experience, y el incremento en toda la actividad que se genera por motivo del club. El efecto en empleo es un poquito menor debido a las tablas input-output. Las tablas input-output lo que miden es la capacidad que tienen en cuanto a efectos directos e indirectos inducidos, y los multiplicadores de la economía están vinculados a cada uno de los sectores destino de la actividad. No quería hacer mucho énfasis en la metodología, pero es verdad que hay sectores que son más intensivos en empleo que otros, y este incremento que se ha producido este año ha sido en sectores que quizás son menos intensivos en empleo. El efecto en cuanto a los sectores de actividad de la economía de Barcelona está en este cuadro. No sé si se ve muy bien, pero el comercio minorista, los servicios de alojamiento son sectores traccionados por la economía del Barça. Por último, hay 4 efectos para nosotros claves del Barça en Barcelona. Primero, el efecto, como decía, tractor de la economía. El hecho de que los 906 millones de euros de PIB suponen el 1,5% del PIB de la economía barcelonesa, supone que es un sector en sí mismo, es decir, que el Barça es un sector en sí mismo para la economía de Barcelona. Por cada euro de su presupuesto está consiguiendo 2,3 euros de PIB. Casi duplica la capacidad tractora de la economía. En cuanto al efecto fiscal, por cada euro de gasto directo que realiza el club es capaz de retornar o de generar 0,6 retornos fiscales. Por lo tanto, también es interesante como potencial objeto de inversión de lo público, ¿no? Es decir, cada euro que me gasto en el Fútbol Club Barcelona, sé que 0,6 lo voy a recuperar vía ingresos fiscales. El efecto tractor en el empleo es el tercer ratio que utilizamos. Como decía antes, esos 16.620 empleos suponen en ratio relativo como un 18% de la cifra de paro registrada en Barcelona. Y por último, efecto tractor en el turismo. Estos 1,47 millones de pernoctaciones, hay muy pocos sectores turísticos o muy pocos destinos turísticos en Barcelona que son capaces por sí mismos de generar 1,47 millones de pernoctaciones. Fijaros que 2,4 millones de aficionados se movilizan por el Barça y 1,57 millones de visitantes tiene el Camp Nou Experience. Todo esto supone, como digo, un efecto en el turismo y en las pernoctaciones muy relevante para la ciudad. Para mí estos son los efectos más interesantes del estudio, la capacidad de traccionar la economía, de traccionar el turismo y de ser un referente en la generación de economía para la ciudad,
y además lo es porque es sostenible e incremental en el tiempo. Es un activo que sigue generando empleo, que sigue generando recursos económicos y que sigue siendo atrayente para muchos de los visitantes a Barcelona. Muy bien, muchas gracias. Hola. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, Anna. Gràcies, Joan, Degà, Agustí. Gràcies a tots per les presentacions i a tothom per assistir avui. Jo faré una valoració d'aquestes dades des del punt de vista de club. I bé, ja és el segon any, és el segon any que tenim aquest estudi que fa Deloitte i jo crec que ja podem confirmar que tenim una nova perspectiva per analitzar i explicar el que és el club, el que és el Barça. Tenim una nova faceta, una nova faceta per explicar aquest poliedre, aquest diamant més aviat, que és el club, que l'expliquem des de moltes vessants, però aquesta és una nova eina que tenim i ja confirmem aquest segon any que aquesta eina és molt útil. La faceta que estudiem és la contribució que fa el Barça a la societat des del punt de vista econòmic. Sempre diem que el Barça és més que un club, ara veiem que també ho és per l'impacte cabdal que té en l'economia, en l'ocupació, en la recaptació, en el turisme de la nostra ciutat, de Barcelona. Des de l'òptica de l'economia hem vist que el club genera el 1,5% del PIB de la ciutat, més de 900 milions d'euros. Aquesta xifra, a més, és coherent amb una xifra que ha donat l'Agustí, que és que segons les diferents fonts i els diferents estudis que estudien l'activitat esportiva i la seva contribució al PIB de l'economia mundial, situen aquesta contribució entre l'1 i el 2,5% de contribució segons la definició d'activitat esportiva, que és bastant variant. Aquesta aportació al PIB, a més, ha pujat un 19% respecte a l'1,2% de l'any passat. Recordem que en aquell moment es preveia que la xifra d'aquests 900 milions d'euros de contribució s'arribaria un cop que tinguessin construït l'Espai Barça. Doncs hem arribat en un any i sense la construcció de l'Espai Barça. És a dir, encara ens queda tota la repercussió positiva que ens donarà l'Espai Barça en el futur. I ja hem assolit aquesta xifra de 900 milions d'euros de contribució al PIB. I això és pel creixement que està tenint el club i per la seva sostenibilitat. El Barça és un important motor de l'economia de Barcelona. M'ha agradat molt la frase que és un sector en sí mismo. Me l'he apuntat. És un important motor, com deia. La seva importància veiem que, a més, creix any rere any. Aquest motor, a més, seguint el símil, funciona bé, però res no passa per casualitat. En el cas del Barça és el resultat d'aplicar un model de gestió que hem comentat alguna vegada, però que es basa en 3 grans eixos. El primer és la sostenibilitat, segon el rigor i el tercer la globalització. El Barça té un motor, com deia, potent i fiable, amb facturacions superiors als 600 milions d'euros, és líder mundial en el seu sector i és sostenible. Quan diem que és sostenible és perquè genera beneficis recurrents, any rere any, que es reinverteixen, a més, en el patrimoni del club. Aquests beneficis no surten, aquests beneficis es reinverteixen en la nostra activitat. Entenem patrimoni en un sentit ampli, patrimoni físic, d'instal·lacions, patrimoni en el sentit social i patrimoni també esportiu, com no. Anem ara al rigor, era el segon eix que comentàvem. És evident que sense jugadors no hi ha futbol, però sense una bona gestió econòmica tampoc. Ho hem vist els darrers anys, on la situació de molts clubs i la irrupció que hem tingut aquests darrers 10 anys d'uns altres actors en el mercat esportiu com grans fons d'inversió o milionaris, magnats, doncs han fet que les institucions com la Lliga de Futbol Professional, la UEFA o la FIFA captessin per fi la importància de dotar de mecanismes de rigor econòmic en la gestió dels clubs. I s'han dotat d'una sèrie de normes de rigor financer que fins llavors no tenien. Al Barça, això fa temps que ho havíem vist molt clar i ens apliquem aquest rigor. Com a exemple recordarem aquí la planificació estratègica, el Barça té un pla estratègic,
o el famós rati estatutari deute-EBITDA, que tant ha donat a parlar. Però tan important com això és que la gestió del club i d'un club esportiu com el Barça és cada cop més professionalitzada, més especialitzada i més global també. La globalització, en el nostre cas, l'ha estudiat molt bé una altra institució, com és la Universitat de Harvard, com a cas paradigmàtic de glocalització. Glocalització és una paraula d'aquestes de nuevo cuño, però que bàsicament, per explicar-la ràpid, ve d'aplicar una màxima que seria think globally, act locally. Pensa a nivell global, però actua a nivell local. Aquesta actuació global té, com hem vist, un impacte directe, i ara quantificat gràcies a Deloitte, en l'economia local de la nostra ciutat. Aquest think globally, que es visualitza en els acords de patrocini amb marques mundials, la política a prop del client dels regional partners, les eines digitals, les escoles, els aficionats per tot el món, milions d'aficionats per tot el món, ha fet desenvolupar com mai l'economia del nostre club. Però és que la segona part, l'act locally, l'actua localment, és igual d'important. Concentrem tots els esforços aquí, a la ciutat de Barcelona, entre les Corts i la ciutat esportiva. I ho fem millorant la competitivitat esportiva de l'equip de futbol, en la Masia, en les seccions, en potenciar el caràcter social únic que té el club. Recordem que el Barça és el club dels grans clubs europeus el que té uns abonaments més baixos. I també ho fem quan reinvertim en el nostre patrimoni, en el Tour Experience, en els pavellons i sobretot en aquest gran projecte de renovació transgeneracional que és l'Espai Barça. Perquè el Barça invertim no només en el nostre club, sinó també, com es veu ara, també invertim en la nostra ciutat. L'estudi de Deloitte ens permet començar a intuir la importància que tindran a nivell econòmic i d'ocupació les instal·lacions poliesportives més cèntriques, modernes i extenses que hi haurà a tota Europa. Generar 16.620 llocs de treball, un 9% més que l'any anterior, és una xifra que ens impulsa i ens compromet encara més a seguir avançant com a club. 242 milions d'euros de retorns fiscals, un 81% pagats directament des del club, remarquen que la contribució neta que fa el club a les administracions públiques i a les arques de la ciutat és molt rellevant. És una relació amb la ciutat que jo qualificaria de simbiòtica i que ve més enllà de ser un dels pals de paller de la marca Barcelona i ha de seguir sent, com es pot apreciar per raons òbvies, de màxima entesa. L'estudi mostra que el Barça, i ja és la darrera reflexió, un altre cop ho dic, un gran motor de l'economia de Barcelona i també de l'ocupació, i les xifres que hem vist ens demostra d'una manera que no havíem vist fins ara, amb un altre llum, que també és un dels principals actius de la ciutat. Moltíssimes gràcies. Companys, un cop realitzada l'exposició de l'estudi, obrirem el torn de preguntes. Aneu aixecant el braç un a un, si pot ser una pregunta per torn, i dieu el vostre nom i el nom del vostre mitjà. Gràcies. Alguna pregunta? Hola, bon dia. Soc el Xavier Hernández del diari Marca. Una de les coses que fa que el Barça tingui aquest impacte és que té els millors jugadors del món. Entre aquests millors jugadors del món hi ha un que és Neymar, que està negociant la seva renovació. Voldria saber quin marge té el club per posar-lo a l'alçada del que ell espera ser. Suposo que és per mi. Sí, per la vicepresidenta, evidentment. Bé, m'estava preguntant quants de segons trigaríem a sortir el tema Neymar a les preguntes i òbviament estem aquí per parlar de l'impacte a l'economia de la ciutat que té el Futbol Club Barcelona, que em quedo un altre cop amb la frase que és un sector en si mateix. La renovació de Neymar és un tema esportiu i per tant no entra dintre l'àmbit econòmic. Des del punt de vista econòmic ja hem donat
els marges, però no ara, sinó fa molt de temps, no per un jugador, sinó per tota la plantilla en global, i tenen els seus marges d'actuació. Albert Llimós, diari Ara, quin impacte econòmic tindria la pèrdua de Neymar per part del Barça? Doncs, aviam, no l'hem estudiat, òbviament, perquè és un escenari que no contemplem. Hola, Núria Casas, de 8 al dia. Tinc dues preguntes. La primera, quan amb l'impacte de l'economia posa serveis financers, l'impacte del PIB 320 milions d'euros. Jo voldria saber quina xifra era l'any passat i si hi ha hagut un augment a què es deu. I després una pregunta molt curta també. No tengo la cifra de lo que fue el impacto del año, no lo tengo aquí, del anterior ejercicio, lo que fue el impacto en los servicios financieros, pero como todo el estudio de impacto habéis visto que ha incrementado en un 19%, probablemente también el impacto en los servicios financieros. Tened en cuenta que nosotros utilizamos las tablas input-output de la economía partiendo del gasto que realiza el club, como el gasto que realizan aficionados, que realizan todos los agentes del club y los visitantes. Eso se deriva en impacto directo en los sectores más relevantes de la economía, probablemente también en ese sector. Pero no tengo el dato, lo siento. No, es que como que es el mayoritario y es el que hace aumentar todo, no sé si com a Barça us plantejàveu doncs, que aquest PIB s'augmentés per altres vies i no precisament per serveis financers. Todos los sectores de la economía, todos han sido beneficiados por el incremento del gasto del Barça este ejercicio. Absolutamente todos han sido incrementales. La hostelería, el turismo, el transporte, el comercio, absolutamente todos los sectores han tenido un impacto mayor, no solamente el de servicios financieros. I des del punt de vista econòmic, una pregunta per la senyora Monge. Continuarà sent rentable el jugador Neymar, tenint en compte la despesa jurídica, també ara l'afrontament de la multa i depèn també el que demani i apreti el pare? Aviam, jo crec que l'estudi que estem analitzant va molt més enllà d'un jugador. Estem analitzant el club i la seva contribució a la ciutat, i això es fa perquè és un club i una institució amb més de 100 anys d'història, amb una afició al darrere, amb un camp, amb moltes fonts d'ingrés i moltes fonts de despesa també que contribueixen a el que és l'economia del club. Jo crec que seria un error focalitzar en un jugador concret o en una circumstància concreta. El Barça és molt gran, el Barça està per sobre, òbviament, de tots nosaltres, i el Barça és una institució que té una vida i que té una importància cabdal, com deia abans, dintre de la ciutat, molt més enllà de qualsevol personalització. Roger? Roger Saperes de RAC1, que el tema Neymar és un tema esportiu que no és del seu àmbit. En la parcel·la econòmica, de quan disposa el Barça per fitxar? Aviam, és que si entro no parlarem del que hem de parlar, que és un 1,5% de contribució al PIB de la ciutat de Barcelona, 900 milions de contribució, estem on pensàvem que estaríem amb l'Espai Barça l'any passat. Jo crec que són el que tenim per fitxar o no, ho hem parlat moltes vegades. Vosaltres sabeu perfectament fins on hem pogut arribar en moments de necessitat, perquè teníem estalvis i els seguim tenint. Llavors, si es necessita, allà estarem. Des de la part econòmica, quan la part esportiva ens ha demanat un esforç, com la gestió ha estat coherent amb estalviar, amb reduir deute, etc., hem pogut donar aquest plus. Sabem perfectament també perquè fem un pla estratègic on ens hem de situar, i després hi ha les vendes. Bé, tot això és un mix i al final ens dona que si ho necessitem, allà estem, sempre ho hem estat. I sempre el que ens ha demanat la part esportiva, la part econòmica, hem pogut solucionar-ho i ho hem pogut posar a disposició del club. Però no vull entrar en una quantitat específica, perquè a més és que no hi és una quantitat específica com a tal, hi ha un interval, hi ha un marge. No entraré. Senyora Monge, Jordi Martí, de Ràdio Barcelona.
Vostè ha explicat fa una estona que el Barça ha fet una bona gestió econòmica i que la fa des del rigor i una mica seguint els criteris que marca la UEFA i que marca la FIFA pel que fa també al rigor financer i al fair play financer. Vostè creu que això és aplicable a altres clubs europeus? Aquesta mateixa definició de rigor financer, de control del fair play, és aplicable a altres clubs europeus com el PSG, per exemple? O vostè creu que en el cas del PSG es beneficia d'injeccions directes de diners que estan per sobre o vulneren allò que marca el fair play financer i vostè s'hi acaba de referir a dir que el Barça sí que ho fa amb tot el rigor. Creu que el PSG també s'aplica amb el mateix rigor? Doncs jo crec que sí, que se l'aplica i s'aplica aquestes normes, tots juguem amb les mateixes normes de la UEFA i de fet el PSG ha estat sancionat recentment per incomplir el fair play financer, que recordem que bàsicament el fair play financer de la UEFA diu dues coses. La primera que diu és que s'ha de tancar els exercicis s'han de tancar amb beneficis i després que si s'han de cobrir pèrdues doncs que han de ser amb contractes de mercat, que no val que aquí arribi algú a fer un contracte fora de mercat per cobrir una sèrie de pèrdues determinades. Això és bàsicament el fair play de la UEFA. I sí, el PSG i d'altres clubs estan dintre d'aquest entorn. El que sí ens demostra és que és molt important, aquestes normes no hi eren fa un temps i és molt important, donat que el mercat ha canviat, que hi ha aquesta irrupció de fons d'inversió, de magnats, etc., que ens dotem d'unes normes que facin que l'economia dels clubs, primer, sigui un punt important, un punt de gestió, que no val tot, ara no val tot gràcies a aquestes normes, i segon, que jo crec que aquestes primeres normes de la UEFA van ser un inici, un principi i unes primeres normes que es van posar, és com el fair play financer 1, no? Però jo crec que s'ha d'anar més enllà i que aquestes normes, després d'un temps de veure el seu funcionament i de veure com evoluciona el mercat, jo crec que s'ha de seguir incidint en que les institucions que regeixen el futbol incrementin les mesures de rigor financer dels clubs i les estenguin a altres àmbits que no inclou ara. Hola, buen día. Elena Condis, Cadena COPE. Usted ha hablado de los magnates en el mundo del fútbol. ¿Preocupa que entren en escena presentando ofertas multimillonarias que a las estrellas del Barça y que el club azulgrana no pueda igualarlas? Hombre, la irrupción de los magnates lo vemos como un cambio y ha sido un cambio de los últimos 8 o 10 años. Tienes que estar atento a los cambios, sobre todo cuando esos cambios pueden alterar las reglas del mercado, ¿no? O lo pueden inflacionar. Obviamente tenemos que, preocupados no, pero atentos sí y desde luego evitando que esta irrupción pueda significar una ruptura de las reglas del mercado, ¿no? O sea, eso no puede pasar. Por eso estas medidas de rigor financiero son importantes, ¿no? Marçal Lorente, de Ràdio Canal Barcelona. Dues preguntes. La primera és si aquest estudi l'enviarà aquesta mateixa tarda a la senyora Ada Colau per buscar la seva complicitat a l'hora de definir les autoritzacions que ha de tenir el Barça per l'espai Barça. Bueno, s'ha notat que en el discurs he mencionat l'espai Barça en les reflexions, no? unes quantes vegades. Evidentment, pensem que l'espai Barça és vital pel club, ho hem explicat moltes vegades perquè és vital pel club, per la seva competitivitat esportiva i econòmica, per la seva sostenibilitat, perquè se'ns han fet velles les instal·lacions i necessitem unes noves instal·lacions, però aquesta és una faceta, i agraïm molt a Deloitte que hagi posat el focus aquí, perquè ens indica que el Barça és molt important per la ciutat, i ja ho sabíem, tots quantificàvem així per sobre i conceptualment. En el nostre cor és molt important el Barça, sentimentalment és molt important, però no havíem posat xifres del per què ho és, i realment ara tenim aquestes xifres. Per tant, òbviament, amb les xifres a la mà és un argument més de dir a la ciutat aquí estem, és el club principal de la teva ciutat, contribueix a l'ocupació, contribueix al turisme, contribueix al producte interior brut, contribueix a la recaptació fiscal, també molt important, i per tant, com deia, és una relació simbiòtica, i en aquestes relacions cadascú ha de posar la seva part. El Barça posa la seva i l'Ajuntament també ha de posar la seva. I som a punt d'arribar al 30 de juny, data de tancament de l'exercici econòmic.
si ens pot avançar si hi haurà beneficis i si en el pressupost de la temporada que ve hi ha una partida reservada pels ingressos per patrocini per la samarreta, encara no està tancat. Bé, estem acabant el mes de juny, nosaltres com sabeu acabem el 30 i bé, estem fent el tancament. L'anàlisi de la temporada vindrà al mes de juliol, com hem fet normalment. Doncs un cop que tinguem l'auditoria en el mes de juliol, doncs la presentarem, l'analitzarem, li donarem totes les voltes possibles i començarem a pensar en el pressupost també de l'any que ve. Sí, hola, Pere Gelada de l'Esportiu de Catalunya. Si ens pots comentar una mica quina importància té tancar definitivament un acord de patrocini per la samarreta i com van les gestions per si ha d'haver-hi algun anunci o com van les gestions per enllestir-ho. Bé, Ana, lamento que no del estudio, no, pero bueno, el club es así. A ver, obviamente, perdona, ¿era en castellano tu pregunta? Era en català. Òbviament, totes les partides d'ingrés són importants i no ens podem permetre, jo soc d'aquesta opinió, no ens podem permetre renunciar a aquelles partides que poden significar guanyar competitivitat i entre elles està, òbviament, la samarreta, la qual jo crec que és molt important i seguim treballant per tenir l'esponsor de la samarreta. Són negociacions que requereixen una certa discreció i per tant dintre d'aquesta òptica de discreció que hem mantingut tot l'any seguirem per aquí fins que la puguem anunciar. Joan? Àlex? Hola, el meu nom és Àlex Santos, soc de l'agència EFE. Es una pregunta para la señora Ana Andueza. Es para ver si nos puede echar un poco de luz cómo salen estas cifras, porque aquí, por ejemplo, donde pone 16.622 llocs de treball, yo no entiendo cómo salen estas cifras. Es decir, me imagino que el camionero que lleva a hacer un reparto al Barça cuenta cómo. En nuestro caso, por ejemplo, los periodistas que cubrimos el Barça, hay unos que lo hacen a tiempo completo, a tiempo parcial. Por ejemplo, en el caso de mi empresa, si somos 5 trabajadores que hacemos deportes, los 5 estaríamos incluidos, por ejemplo, aquí. Entonces, la siguiente pregunta, ¿esto se traduce en dinero? Hacer un término medio de lo que yo cobro para ponerlo en el PBI. Si yo no vivo en Barcelona y no hago ese gasto, ¿cómo se hace esto? Y después hay otra pregunta. Es que me saldría aquí 16.620 tan ajustado que no entiendo dónde salen estas cifras de tanta gente. Si somos muchos. Bueno, te agradezco la pregunta porque es verdad que no he querido entrar en la metodología para no aburrir demasiado. Pero bueno, creo que merece la pena dedicarle 2 minutos a cómo salen las cifras. Las cifras de los 16.000 empleos son empleos equivalentes. O sea, no vamos al DNI de cada uno de vosotros y vemos si estáis a full time o estáis en part time, sino que son empleos equivalentes. El estudio parte del gasto que realiza tanto el club como todos los agentes que cubrís los partidos del Barça, en todo no solamente fútbol, baloncesto, balonmano, etcétera. Es toda la actividad del Barça. Los periodistas, los aficionados, todos aquellos que cubrís los partidos, hicimos una encuesta a todos los medios de comunicación, los aficionados, todos aquellos, hicimos una encuesta del gasto en los que incurríais cuando cubrís los partidos. Y de ahí sale el gasto que se realiza por aficionados, medios, etcétera. La suma de todos esos gastos, ese porcentaje que he dicho del 63% que se queda en Barcelona, la suma de todos esos gastos, lo trasladamos a agregados macroeconómicos a través de un efecto multiplicador de las tablas input-output. Las tablas input-output reflejan los inputs y los outputs de la economía. Es decir, cada euro que se mete en gasto de transporte porque llegáis a Barcelona a los medios, o en comidas porque cubrís ese partido, o en una Coca-Cola, o sea, lo que te gastas, ese gasto es el que se traslada a través de agregados macroeconómicos a la economía, que va a hostelería, a transporte, si pernoctas, a hoteles, etc. Eso es lo que luego aparece en esa tabla como output, es decir, a qué sectores de la economía está beneficiando tu gasto. De ahí
las tablas input-output también se trasladan o reflejan con qué empleos directos e indirectos se están generando esos gastos. Es decir, los medios de comunicación cubrís estos partidos. Los medios de comunicación también estáis como sector ahí contribuyendo. Esto se traslada, como digo, por los multiplicadores económicos en cuántas personas del sector de medios estáis cubriendo en empleo equivalente. O sea, dentro de estos 16.000 estáis vosotros, los medios de comunicación, claramente. Y después de todos estos, en seguridad, ¿qué representa para Barcelona la seguridad? Porque hace 15 años había los que había, la seguridad, el Barcelona contaba con Mossos d'Esquadra para cubrir, pero ahora, por ejemplo, hay auténticos ejércitos de miembros de seguridad pagados por el club. Yo quisiera saber, estamos hablando a veces de 800, 900, en el porcentaje de los 16.620 puestos de trabajo, la seguridad, ¿qué representa? No tengo la cifra ahora, pero cada partida de gasto que realiza el club ha sido destinada a un sector. Por lo tanto, la partida de gasto de lo que os gastáis en seguridad está asignado al sector de seguridad y está dentro del detalle del estudio. No recuerdo ahora porque no tengo el detalle de sector a sector, pero está en el estudio y en la documentación. Yo creo que se le puede facilitar todo el detalle de todos los sectores. Pero sí que hay una partida importante como lo es en otros sectores. Yo creo que el sector de hostelería, el sector de transporte, el sector hostelero tiene un impacto mucho mayor que el de seguridad, eso claramente. Pero bueno, también el sector de seguridad está beneficiado. Aquí, José Polo, de La Vanguardia, fa un any, en un acte molt similar, el president deia que l'activitat, just abans de les eleccions municipals, el president deia que l'activitat econòmica del Barça no es podia veure frenada. M'agradaria saber com ha estat aquesta relació amb el nou govern municipal i si d'alguna manera aquesta activitat econòmica s'ha pogut veure frenada o no. Doncs ha estat molt bona. Aquest primer any hi ha hagut una col·laboració absoluta, un enteniment, una participació també del club amb l'Ajuntament i també amb els veïns de les Corts, tots en conjunt, i amb un grau de col·laboració òptim, la veritat. Sí, sí, molt bona. Hola, buen día. Javier Giraldo, el diario Sport, para Susana. Quería preguntarle hasta qué punto cree usted que el club debería implicarse o hasta qué punto existe preocupación en el club por los problemas fiscales que han tenido jugadores de la importancia o que están teniendo jugadores de la importancia de Messi y de Mascherano, básicamente. Si usted cree que el club tiene o debería tener alguna herramienta para ayudar, entre comillas, a que se solucionen estos problemas, o es una cuestión puramente individual de los futbolistas en la que el club no tiene que entrar. A ver, nos preocupa lógicamente el rendimiento y el estado anímico de nuestros jugadores y bueno, desde el club se les ofrecen pues, todo el apoyo y desde todos los puntos de vista, incluso el apoyo legal, consultas, acceso a criterios, opiniones y obviamente cuando tienes una plantilla y te preocupa su rendimiento, pues todo lo que hay alrededor del jugador pues te preocupa. Y si tiene un problema fiscal como si tiene un problema de otro tipo, todo es preocupante y el club siempre intenta estar ahí y lo ha hecho de hecho, el ofrecer apoyo a todos los niveles. Dos preguntes, si em permeten. La primera a l'Anna. Deixant de banda el sector públic, el sector privat, hi ha algú més que pugui tenir aquest impacte sobre Barcelona com el Futbol Club Barcelona? ¿Algún ejemplo del sector privado ahí? Sí. Perdona. Bueno. No te preocupes, lo he entendido. Hay muy pocos, nosotros nos dedicamos a hacer esto en muchas instituciones, empresas y actividades, ¿no? Hay muy pocos sectores, muy pocas instituciones y empresas que tengan el efecto tractor que tiene el Barcelona. Lo importante que tiene el Barcelona es que no solamente gasta en la ciudad,
no solamente dedica muchos euros a sectores de la ciudad, el 63% del gasto se dedica a la ciudad, sino que es capaz de atraer empresas y personas que gastan por y para. Por disfrutar de un partido, por venir a Barcelona y visitar el Camp Nou Experience, por cubrir también estos eventos, es decir, gente de fuera que viene a cubrir los partidos. Hay muy pocas instituciones, muy pocas empresas que tienen ese efecto tractor. Que por cada euro de gasto del club se generan 2,3 de PIB. Es muy difícil, porque moviliza empresas, moviliza gente de fuera. Por lo tanto, muchos recursos de fuera llegan a la ciudad y gastan en la ciudad por el Barça. Entonces, hay muy pocas empresas que, bueno, tienen su Producto Interior Bruto, generan su actividad, pero que sean capaces de traccionar a muchos otros sectores de la economía es difícil. Por lo tanto, desde mi punto de vista, hay muy pocas empresas privadas que tengan esa capacidad. I la segona, lligant-ho també a la pregunta, aquest efecte tractor amb el tema Neymar i el delicte fiscal doncs, que ha admès el club, pot afectar, creu el senyor Monge, internacionalment a la imatge del Barça, aquest efecte tractor que parlava? No, yo creo que no. El club es, como decía, un club muy grande que se compone de muchas cosas y este efecto pues, no lo veo que sea relevante a los niveles que estamos hablando. Lo que, bueno, pues lógicamente el efecto contrario, ¿no? Que sería el de no tener este acuerdo, seguir con problemas y judicializaciones, pues tampoco lo sé si podría haber tenido pues, algún efecto, pero en todo caso pensamos que mayor que el haber parado este tema ya aquí. Hola, aquí darrere. Adrià Soldavila del Món. M'agradaria saber si ho tenen calculat, és per la senyora Susana Monge, si ho tenen calculat, quin impacte negatiu té la revenda d'entrades de l'estadi i la cessió il·lícita d'abonaments i carnets. Gràcies. Tant al club com a la ciutat. Sí. A ver, el tema de reventa y de cesión de carnets es un mercado que está oculto, por lo tanto es muy difícil estoy aquí viendo al director general porque es un tema preocupante. Lo que sí podemos hacer es luchar contra este tema y hemos en los últimos años, yo diría 2-3 años, ha habido un incremento, ¿no? De las acciones que estamos realizando para luchar contra la reventa, la cesión ilegal de abonos, etcétera. Pongo un ejemplo que es la pasada final de la Copa del Rey, en la cual pues, teníamos las entradas eran nominativas, hubo además un control bastante grande de este tema y vimos que realmente las personas, ¿no? los socios, y además las entradas iban dirigidas a socios, ¿no? Vimos claramente que los socios que accedieron a esa final que teníamos allí era un perfil de socios del Barça de los de siempre, es decir, que no había, la reventa se había reducido muchísimo. Es un efecto que notamos mucho y que fue muy positivo. Yo creo que los socios del Barça también esto al final lo agradecen. Farem les 3 darreres preguntes, sisplau. Joan, Joan, fa estona que tens la paraula. Pues després el Joan. Hola, soy Juan Jiménez de As, para la vicepresidenta Susana Monge. Hace unos meses publicaron los compañeros del diario Ara que Messi, el sueldo de Messi sufrió un importante aumento este verano. Ya sabemos las peticiones que está haciendo Neymar. Mi pregunta es, ¿puede el Barça pagar a Neymar y Messi la temporada que viene en las condiciones en las que Messi va a estar y Neymar pide? Bien. Micrófono allá, sisplau. A ver, nosotros lo que tenemos es un nivel, ¿no? de gasto que vamos controlando con el ratio de masa salarial sobre la facturación. Como sabéis, el año pasado pues, estábamos en el 73%.
motivado por el efecto que tuvo el triplete, ganar el triplete y las primas especiales por el triplete y además pues, las sanciones de la FIFA, fichajes de más, etc. Y bueno, ese margen del 70%, que sería el margen máximo, ¿no? Entre un 55 y un 70 es donde queremos estar, sobre una facturación pues que ya va a superar de largo, y no quiero decir la cifra exacta porque estamos con el cierre, pero va a superar de largo los 600 millones de euros, pues es una cifra muy, muy, muy relevante. Yo diría pues la más relevante de todos los grandes clubes de fútbol. Dentro de ese margen, pues obviamente yo considero, y es una opinión personal, que hay espacio más que suficiente para tener una plantilla que no solo tiene a los 2-3 mejores jugadores del mundo, sino que además tiene pues 11, incluso más, 12, 14 titulares de estos que estarían pues, de titular en cualquier grandísimo equipo del mundo, ¿no? Y el Barça pues, se puede permitir pagar estos sueldos. Y es lo bueno, ¿no? O sea, obviamente, si estamos con esta plantilla y con estos grandísimos jugadores y que además pues, lo ganan todo y dan este rendimiento tan espectacular, pues hay que pagarlos. Hay que pagarlos. No podemos pretender quizás pues, tener una plantilla, una masa salarial pues, muy, muy, muy reducida y además tener este tipo de plantilla. Lo que tenemos que controlar es no pasarnos, ¿no? de lo que son los ratios normales. Y si lo miramos en comparación con los otros clubes, pues también estamos viendo que el Barça pues, tiene pues, de las masas salariales más altas por esta grandísima plantilla que tiene. O sea que dentro del mercado también tiene una razonabilidad, ¿no? Lo cual pues, yo creo que nos lo podemos permitir y mientras no nos pasemos, pues seguiremos dentro de esta política, ¿no? De tener la mejor plantilla que podamos. Joan Domènech del periòdico tenia dues preguntes, una referida al cas Neymar i li demano l'opinió no tant com a vicepresidenta sinó com a persona que treballa a dintre l'economia i economista. La diversificació de contractes amb la qual es va contractar Neymar és normal en el cas del futbol, en el cas del Barça i en el cas d'altres fitxatges d'altres empreses? El fet que per pagar una quantitat per una persona es diversifiqui en diversos contractes? Aviam, no vull entrar en la... perquè si entro, desgraciadament, doncs, tindrem valoracions d'aquest tema quan avui el que hauríem d'intentar és tenir valoracions d'aquest grandíssim impacte, no?, que té el club dintre de la ciutat. I jo crec que hi haurà d'altres foros, no?, per analitzar tot això. Jo el que sí m'agradaria dir respecte a Neymar i al pacte i tot això, i és que, sincerament, com a economista, no?, com deies, penso que hem fet el millor pel Barça. Sincerament ho penso. Una segona pregunta. Tots els gastos derivats de la seva contractació en els últims anys, multes i tots els gastos jurídics, a quina partida van del pressupost del Barça? Aviam, això ho analitzarem bé quan tinguem el tancament, i llavors hem passat l'auditoria i veurem molt bé on estan imputades totes les partides i no et preocupis que aquesta resposta la tindràs, però quan tinguem el tancament, perquè hem de veure on queden reclassificades totes les partides després de l'auditoria. Farem la darrera pregunta, sisplau. Què tal? Per la Susana Monge. Bon dia, Víctor Pachi, TV3. M'ha agradat molt això de mientras lo podamos pagar, és veritat. Escolta, dius que el Barça té un model amb 3 pilars, globalització, rigor, sostenibilitat. M'abstindré ja de pronunciar el nom o els noms dels futbolistes. Fins si deixa de ser sostenible tenir els jugadors que té el Barça, des de la vicepresidència econòmica, a nivell de perquè ja es calcula que no es pot mantenir aquesta massa salarial de l'un, de l'altre i del de més enllà sumada, des de la vicepresidència econòmica es pot arribar a una posició de força davant de l'estructura esportiva i dir no és sostenible, agafem els 190 milions, el que sigui, perquè és la millor via de cara al futur del club? Gràcies. Aviam, no hi ha una correlació entre 190 milions, ja m'imagino,
per on venen, i la sostenibilitat del club, no hi ha una correlació. O sigui, la sostenibilitat en el club vol dir que tinguem beneficis i que no entrem en pèrdues. Això és bàsicament la sostenibilitat explicada des d'un punt de vista molt simple. I el club és molt sostenible, o sigui, tenim l'interval anual amb més beneficis i més sostinguts que ha tingut el Barça en la història. Per tant, per aquí no hi ha risc de no sostenibilitat. És més, cada any som més sostenibles. Cada any que passa reduïm el deute, tenim beneficis, facturem més. Per tant, cada cop ens allunyem d'un risc de no sostenibilitat i per tant, cada cop estem més en disposició de poder pagar més en una massa salarial global i de poder distribuir aquesta massa salarial entre els millors jugadors del món. Jo crec que això és un tema per a valorar en positiu. O sigui, cada cop podem estar en una massa salarial global que és alta en volum i que, òbviament, impressiona, perquè són més de 400 milions d'euros, amb les amortitzacions, amb el futbol base, amb tot, però que no posa en risc en absolut la sostenibilitat del club. És més, com deia, cada any que passa anem guanyant en aquesta sostenibilitat. Ahora sí farem la darrera pregunta. Sí. Susana, acá Juan Irigoyen del Diario del País. Hablabas de más de 600 millones de facturaciones, de ingresos este año. ¿Me podría decir en qué puesto de la ciudad de Barcelona se encuentra el Barça como entidad? ¿En qué empresas que más facturan? No lo sé. ¿Tú lo sabes, Ana? No hemos hecho ese análisis de ver en el ranking de empresas que más facturan, la verdad. No hemos hecho ese ejercicio. Lo que sí está es el ranking de las entidades deportivas que publica la revista Forbes. Pero eso no analiza la facturación, analiza el valor de los clubes en base a los beneficios, facturación, toda una serie de criterios, contratos futuros, etcétera. Pues Forbes hace un ranking de valor, ¿no? Y ahí, pues, en los últimos datos que salieron hace un par de meses, creo que fue en abril, pues el Barça es la segunda entidad deportiva después del Real Madrid, pero a punto de pasarlo, ¿no? Y bueno, pues es el ranking que tenemos. Con respecto a la pregunta que haces, yo no sé dónde nos situamos. No sé. Sí que fem. Bé, doncs, toca fer una miqueta la cluenda. En principi em tocaria ser imparcial, perquè he fet professió de fe culer, per tant em permetreu que faci algun comentari al respecte. Hi ha un tema que no s'ha tractat i que, em permeteu, té un aspecte econòmic i un de no tan econòmic. El tema econòmic és que tots els clubs de primera línia europea estan fent, el Barça no és cap excepció, una inversió importantíssima en infraestructures, en nous estadis, en ciutats, que són inversions que tenen una taxa de retorn llarga. I llavors hi ha una cosa del Barça que jo penso que s'hauria de posar en valor i que s'hauria de premiar i que la UEFA hauria de valorar d'alguna manera, ja que té tanta afició a valorar les estelades que hi ha pels camps, que és que si el futbol no innova i no es renova com qualsevol empresa, probablement aquests períodes de taxa de retorn que necessiten aquestes inversions no hi serem a temps. Si vostès miren partits de futbol de l'Eurocopa i tal, doncs és un futbol, la majoria, bastant primari. I per tant, jo penso que val la pena presumir, a més de l'impacte econòmic, que la gran aportació que fa el futbol al Barça és la capacitat de generar un futbol atractiu, ofensiu, innovador, un gran futbol. I això s'hauria de valorar, perquè realment si el futbol continua, diguem-ne, amb tan poca innovació, els grans clubs, les grans lligues, doncs pot ser que sigui un esport que vagi perdent atractiu. I això el Barça juga en contra d'aquesta pèrdua d'atracció i val la pena tenir-ho present. M'agrada poder-ho dir perquè això no és, òbviament, una valoració de caràcter econòmic directament, però sí que és una valoració que posa el Barça en valor amb distància de molts dels clubs amb els quals competeix. Bé, això és una opinió imparcial d'un culer. Bé, penso que ha estat important l'aportació. Seguim amb aquesta línia de concretar amb dades i xifres
a vegades les opinions que es donen d'una manera més alegre, i des d'aquest punt de vista el Col·legi d'Economistes s'alegra de poder fer aquesta aportació i esteu convidats a fer-ho cada vegada que tingueu informació d'aquest tipus aquí a casa nostra. Moltes gràcies.